És l'arribada de la consellera de Cultura i Esports, Trini Miró, al poliesportiu de la Pobla. Ho fa acompanyada de l'alcaldessa de la Pobla. És un dia molt esperat a la localitat. Es preparen per ficar la primera pedra del que serà la futura ciutat esportiva. Ho fan amb esta urna que ocuparà aquest espai simbòlic dins este complex esportiu a la Pobla. Tant la consellera com l'alcaldessa tanquen aquest espai amb ciment i donen pas a la segona part d'esta celebració. L'alcaldessa de la Pobla, Mari Carmen Contelles, és la primera en intervindre. Vol destacar la importància d'este dia per a la localitat. Ho fa agraint el suport de la Generalitat i també destacant esta infraestructura dins l'actual legislatura. Avui és un dia, el dia que enceta és el dia número 1 d'aixos 8 mesos que van a passar per a que s'acabe esta fase de la ciutat esportiva i per a nosaltres com a legislatura diguem que és el gran projecte que tanca la legislatura, una legislatura plena d'inversions, hem complit hitos com la Ronda Sur, que feia molt de temps que necessitàvem, un col·legi nou que tenim i que també en novembre inaugurarem, 7 milions d'euros que s'han invertit i ara s'acaba en aquesta inversió de quasi 4 milions d'euros per part a través del Pla Confiança i del Plan Camps. La veritat és que la Pobla està d'enhorabona i al final això és sobretot compartir les il·lusions de tots els veïns i veïnes i donar-los la realitat, que és al final poder anar a aquest col·legi, poder vindre a aquestes instal·lacions esportives i disfrutar-les. Després de la intervenció de l'alcaldessa era la consellera de Cultura i Esports qui va voler destacar les inversions que s'estan realitzant als municipis per part de la Generalitat. Unes inversions incloses dins el Pla Confiança que volen fomentar la creació de llocs de treball. Tot això està enclavat dins de lo que és el Pla Confiança que va posar el president Camps en marxa per aconseguir la creació de llocs de treball, el que n'hi hagi faena, el que avui es necessita més que mai. I estem aconseguint-ho. Tenim l'orgull i la satisfacció de veure com, per exemple, en aquest projecte van a treballar 50 persones d'ací de la comunitat o de la Pobla, en una empresa constructora d'ací, de València, i això és el que volem. Un pla que ací a la localitat i amb aquesta obra que ara s'inicia suposa la creació d'uns 50 llocs de treball, un dels projectes més grans dels que es van a posar en marxa a la comunitat. És un dia molt important per a mi com a consellera de Cultura i d'Esport el que la Pobla de Vallbona, la seva alcaldessa, en tota la il·lusió del món i tot l'ímpetu hagi demanat la remodelació d'aquest poliesportiu que tanta falta fa en totes les poblacions, però concretament avui en la Pobla de Vallbona, en una inversió molt important que ronda els 4 milions d'euros i que per a la meva conselleria és també molt important perquè l'adjudiquem nosaltres directament i és un dels projectes, dels 333 projectes que tenim en marxa o tenim que posar en marxa, aquest és un dels més importants. Per tant, un dia de moltíssima il·lusió i de moltíssima satisfacció. Este projecte ara comença a fer-se realitat. En un període de 8 mesos podria ser una nova infraestructura a l'abast dels veïns de la localitat. És el resultat del treball per tal d'aconseguir una remodelació d'aquestes instal·lacions de la Pobla. Avui és un dia important, un dia més en la Pobla, que ja és una realitat, ja s'ha fet una realitat, el que tots esperàvem i és ficar la primera pedra d'esta primera fase de la ciutat esportiva. Jo crec que era un dels projectes més ansiats per tota la població. El poliesportiu al llarg del temps ha anat deteriorant-se i jo crec que la Pobla se mereix un poliesportiu com a la ciutat que és ja. Amb esta cita es dona el tret d'eixida per a que aquesta futura ciutat esportiva siga una realitat en uns mesos a la localitat.